Dia de simbolismes a Jesús. Coincidint amb Sant Francesc, patró del poble, s'ha col·locat la primera pedra del futur pavelló. L'equipament ha tocat altres instal·lacions esportives i l'Institut Escola ha de cobrir les mancances sorgides de les activitats esportives, però també culturals i lúdiques que es fan a Jesús durant l'any. Som un poble amb més de 30 entitats de tot tipus. Evidentment, moltes són de caire esportiu, però també hi ha de caire cultural. I per l'activitat diària que té el nostre poble, aquesta instal·lació era necessària no només per a l'ús esportiu, sinó per a altres tipus d'usos. Evidentment, el primer és acabar l'obra, evidentment és prioritari l'ús esportiu, però també estem convençuts que un cop estigui finalitzada, les activitats se multiplicaran. Amb una superfície superior als 1.900 metres quadrats hi haurà una pista poliesportiva amb zona d'espectadors i vestidors. És un dia important per a la ciutat de Tortosa també, no només per al poble de Jesús, perquè avui el que fem i aquesta obra el que suposa és donar resposta al que sempre hem cregut que ha de ser la ciutat de Tortosa, una ciutat amb uns pobles que tinguen uns equipaments, i aquest és el cas de Jesús, amb moltíssima vida social, amb moltes entitats i sobretot amb molta vida esportiva també. Tenim ara properament els World Sport Games, però és que tindrem diferents activitats ja del cap de setmana, diferents competicions, i evidentment tindre i disposar d'un equipament d'aquestes característiques per permetrà el dia a dia esportiu, cultural i altres activitats, perquè així ha de ser un equipament. El cost serà aproximadament d'1,2 milions d'euros. Amb una plurianualitat es finançarà amb un 77% de recursos propis, obtinguts de les aportacions de l'Ajuntament de Tortosa per a inversions i l'estalvi de l'MD. El 23% restant l'aportaran altres administracions. Obra de l'arquitecte Marc Ferrando i adjudicat a Servidel, es vol enllestir a la primavera del 2019, coincidint també amb els 25 anys de l'MD.